Hola. Ui. Som-hi, va. Quan... Quin poderío. Estic per cantar alguna cosa. No, som-hi, que volem fer un resum de 2 o 3 minutets per sessió, com que ja hi éreu a totes, perquè hem tripitit, bueno, han tripitit els presentadors, per tant no cal que fem uns grans resums, sinó només és com per filar les coses. Després el director de l'escola voldrà dir-vos unes paraules, sempre passa amb això del protocol, però per tant, som-hi. L'energia que hem mogut aquest matí, sota el meu punt de vista, és brutal. Agrair primer de tot a les persones que heu presentat les experiències perquè heu hagut de fer triplete, o sigui, agrair-vos de veritat. De manera altruista totalment, perquè això és una jornada que costa econòmic zero. Agrair també per tant al CECF que no teníem sala d'actes i hem hagut de venir a ocupar-vos les vostres instal·lacions. I ara sí, anem amb les conclusions. De la taula rodona que moderava jo, la de metodologies d'aprenentatge. Mantres que vull transmetre i ahí os los dejo. D'acord? Un, ostres, quanta feina fem i com de poc la coneixem. Llavors, si ara algú té ganes de reutilitzar una formació, que li pregunti a la Núria. Si algú té ganes de que els companys que arriben a un departament tinguin una informació més actualitzada sobre els projectes estratègics i s'hagi pensat en un format sintètic, que no et robarà molt de temps, però que et permetrà connectar amb els projectes estratègics, que parli amb l'Olga, d'acord? Si algú té ganes de dir, ostres, això de la innovació, del perfil innovador, de posar en pràctica el MAT perquè connectem el model d'aprenentatge amb els perfils competencials, definim el perfil del marc innovador i fem unes píndoles superguapes, que parlin amb l'Arantxa i amb l'Elisabet i amb tot l'equip. Però aquí també, aquí em faig una petita aturada, handmade, o sigui, píndoles handmade, això vol dir aprendre a utilitzar l'Easy, aprendre a pensar que allò no és una píndola com un PowerPoint que reconverteixo, que a vegades tots ho hem fet, això, jo ho he fet. Penso en la persona que està al darrere d'aquella formació, la penso en un format que li serà amable, que se la sentirà ben tractada, que se sentirà que el temps que li has dimensionat és el correcte, que d'alguna manera es podrà descarregar els materials fàcilment de l'activitat, els tindrà allà per quan els vulgui reutilitzar i si té ganes en aquell moment d'implementar aquella activitat i de transferir-la al lloc, té excels que es pot descarregar, té instruments que es pot descarregar i té uns petits tips, no? Com en diem ara, no? Tips d'autors clau, no? Que l'ajuden a estar connectat amb allò, per tant, superfelicitats, companyes. I després, doncs, amb la Bea, si voleu fer podcast, doncs parleu amb l'Eva Gea, que està també per aquí, no sé, ara, pobret, no la veig, s'ha hagut de marxar, i la Bea, i amb l'equip, perquè d'alguna manera heu fet una feina d'innovar i de fer d'avançadilla amb què? Pues amb moltes coses, no només el que representa el podcast com a format innovador, com a format connectat amb les noves generacions, heu calibrat el temps, no? Se'ns escolta, no se'ns escolta, el redueixo, penso en un format d'entrevista en lloc d'un format convencional de rotllo clàssic, ara resulta que el docent ha de ser la veu del docent, no puc utilitzar intel·ligència artificial, malgrat aquesta persona voldria, però no pot, i llavors doncs, com aplano el camí, no, amb això, llavors fer una feina d'assessorament, d'acompanyament, i això són hores, no? I ostres, jo a partir d'aquí ja tallo el rotllo, clar, les hores que tu has dedicat bé a fer els plecs amb l'Eva, doncs si jo me les puc estalviar una miqueta, doncs compartim més, i és una mica el lema que volia transmetre. I et dono la paraula, Eli. Hola, se'm sent? No? Estan? Sí, perfecte. En el cas de la taula rodona que jo moderava, que era la de les bones pràctiques, hem vist 4 bons exemples de diferents fases, dels diferents nivells del model d'aprenentatge. En comptes de repetir-vos el que ja s'ha dit i a més que jo us animo a que parleu amb els companys, o sigui amb tots els companys que han fet les diferents presentacions i us poseu en contacte, que ens donem els telèfons, que ens donem el Teams per fer xarxa de professionals perquè fem cohesió i connectem,
i sobretot perquè compartim les experiències i aprenguem els uns dels altres. Jo em quedo més amb un parell de debats que s'han fet en les diferents taules. Un d'ells és la importància dels nous rols d'aprenentatge. Com és importància i la importància de com nosaltres canviem la manera com fem l'aprenentatge, com es fa. També com es reconeix, com es certifica i quins criteris es fa servir, perquè actualment estem en una època en què hi ha una nova gestió del coneixement. Ja no són els cursos de tota la vida, no fem només cursos. No ens dediquem a la formació per fer només cursos, fem moltes altres coses. Fem grups de treball, fem comunitats de pràctiques, fem assessoraments, fem moltes altres coses i volem que els professionals siguin innovadors i que a més siguin agents actius. I si volem que siguin agents actius, que siguin innovadors, se'ls ha de donar un reconeixement. I al final el reconeixement per part de l'organització no deixa de formar part de la certificació. La importància d'això, d'estar, de fer entre tots algun criteri i de poder tenir un criteri ben fet per poder certificar degudament, que no haguéssim de fer les trampes o buscar idees diferents o frases diferents per poder certificar i donar valor dels aprenentatges que fa la gent. Això és molt important. I per últim, la importància del mètode, de la metodologia. Ha hagut un comentari que m'ha fet molta gràcia que diu metodologia no és antic. No, el mètode és molt important. Saber el mètode, tenir tot per escrit, compartir el mètode és molt important perquè d'aquesta manera no estem inventant la roda 300 vegades, ens dediquem tots al mateix i tots aprenem junts. I a més, segurament la inquietud que tinc jo des de l'escola la tenen també des del CECFE, la tenen també des de l'ICS, la tenen també des del Departament d'Ensenyament, ai, d'Educació, perdó. Des de qualsevol dels altres àmbits de formació segur que també el tenen. I si tenim un mètode compartit o compartim aquest mètode, no inventarem la roda, sinó que anirem més enllà. Jo dono per tancada les conclusions de la meva taula rodona. Hola, sí. Jo, com a moderadora de la taula 3, que parlàvem de comunitats de pràctica en sentit ampli, sí que m'agradaria fer les conclusions simplement compartint quatre, una reflexió de cadascun dels ponents que ens han explicat les seves experiències i que a mi jo crec que m'han ressonat molt i crec que seria bonic tancar la taula doncs, compartint aquestes reflexions. No? L'Anna ara, per exemple, deia que les persones i les eines ja existeixen, que simplement cal potenciar la col·laboració. El Guillem, de la comunitat DPD en xarxa, deia que es plantejaven què podien fer per fer que els professionals se sentissin més acompanyats, perquè al final les problemàtiques sempre eren comunes entre tots. La Laura del CECFE deia de manera molt simple, però jo crec que superil·luminada, no? Que al final el que volem els professionals, el que volen, el que volem és millorar la nostra feina, fer-ho de la manera més fàcil i millor possible. I finalment la Lourdes, la nostra Lourdes, ens explicava una mica de manera més transversal la importància del reconeixement que haurien de tenir els participants d'aquestes comunitats, sigui quin sigui el nivell de la comunitat, per la motivació, sí, que tenen i que mantenen i per la implicació en els temes que es treballen. I jo crec que ara ja li toca al director. Bueno, doncs per al·lusions. Deia abans, necessitem com a administració o com a educadors que, dos coses, no? Si entra algú que aprova unes OPOs, un educador social que pugui tenir aquesta trajectòria fins a ser director general del que sigui, o al revés, si ens toca fer columnes dòriques o corínties, veure com hem de plegar això. A mi m'agradaria pensar que el model d'aprenentatge no és un mètode, sinó un mètode de mètodes. I si voleu dir-ho d'una altra manera, és una taula parada on tots els que estem treballant cada dia seiem a parlar, a endreçar-nos, a proposar les coses. Ho tenim tot. Tenim des d'un extrem com es fa un model funcional, un mapa de competències, unes píndoles petites, unes píndoles una mica més grans, uns vídeos, uns podcasts, unes guies, unes plantilles, uns cursos llargs, uns cursos curts, uns seminaris, uns tallers, unes jornades, uns reptes, un acompanyament d'assessoria, una recerca, una innovació. Ho tenim tot, ara ho tenim una mica escampadet i ho tenim
per barris, els que fan temes de protecció de dades han tirat per una banda, els d'agricultura per una altra. El que voldria el model d'aprenentatge és això, no és complicar-ho, sinó tot al revés, una cap enfora o si voleu, cap a nivell estratègic, cap amunt, no sé si és cap amunt, cap avall, cap endins, donar-li aquest sentit d'àmbit de coneixement i donar eines i que si un podcast funciona per agricultura, molt probablement també funciona pels DVDs, i veure que ostres, aquestes eines, que és una caixa d'eines que hem anat desenvolupant de forma desendreçada, es poden alinear estratègicament i abordar estratègicament l'aprenentatge i el desenvolupament. I dos, com ara deia, cara endins, cara a nosaltres. Ostres, que estem molt sols, que dèiem ara a l'entrar abans, recursos humans sempre són els dolents de la gestió i educació o els educadors formats són els dolents dels recursos humans, per tant som els dolents al quadrat, no? o la púrria al quadrat, és igual, cadascú li posi els adjectius que vulgui. Crec que ens hem de reivindicar, donar-nos eines, cuidar-nos una miqueta, i el model d'aprenentatge voldria fer això. El model d'aprenentatge de desenvolupament, insisteixo, no és tant un model teòric, sinó això, un mètode de mètodes que ens ajudi a endreçar-nos, que ens ajudi a tenir converses amb criteri, converses amb el mateix codi, converses que ens entenen entre nosaltres i després amb els nostres companys de recursos humans o de persones, o amb els nostres companys directors i secretaris que volen fer coses sectorials, dir, ei, si voleu fer coses, ho hem de fer amb persones i aquestes persones han de poder estar acompanyades, han de poder ser desenvolupades, han de poder ser potenciades. Voldria ser això. No sé si ho he dit abans, si no ho repeteixo, estem ara en una mena d'equador. Sabeu què? Que a l'escola teníem un pla estratègic 22-27, on tenia sobretot quatre grans potes, una era selecció, això està una mica en un raconet encara, l'altre era el model d'aprenentatge i desenvolupament, l'altre és l'ecosistema d'innovació i recerca, i per últim unes qüestions institucionals, doncs, això, si secret, per exemple, si selecció vindria a l'escola, si hem de fer una llei nova que ens ajudi a fer algunes coses aquestes per la generació, etc. Estem en l'equador, vol dir que hauríem d'acabar més o menys aquest any, aquesta primera meitat, que és desenvolupar aquestes metodologies, aquestes plantilles, etc. I els anys que queden, els altres tres, només posar-ho en marxa. Sabeu que no va així, sabeu que ho hem anat cavalcant una mica tot, hem anat posant en marxa coses en un tros, hem anat desenvolupant la teoria d'una altra, però necessitarem segur, per implementar-ho segur, per dissenyar-ho jo crec que també, jo crec que aquí ja hem fet un exercici d'obrir-nos, però segur que hem de veure si aquesta eina 1 serveix, per tant, si no serveix s'ha de llançar la brossa i fer-ne una altra o no, però sobretot, ostres, que en aquest procés, no sé si dir-li de convergència o de sincronització que sembla que estem tenint, veure si podem sumar junts. No insisteixo, la idea de l'escola no és fer-ho tot, sinó posar la taula, però si no veniu vosaltres a dinar, doncs la festa és més avorrida. I amb això doncs, jo us convidaria a anar-vos-en a dinar, cadascú a casa seva, o al Bocata, o aquí a la cantonada, el que cadascú en vingui. Sabeu que ens teniu a la vostra disposició pel que necessiteu i ànims, que fa baixada. Moltíssimes gràcies per aguantar fins al final.